Es la primera vegada, espero que te anirà bé. Llavors us hem convidat aquí al Zoo del Pirineu perquè, tot i que encara no este, podeu veure que tota la instal·lació no està acabada, volem començar amb la nostra feina ja aquest estiu. Ah, ja ho sap, per tant. Aquí sí, sí, volem les taules de Sud-amèrica i si s'escapa, no passa res.